les persones que intervindran i la mecànica de la primera part, després tindria una segona part que coordinen el grup punt 6 i Aqualsari, també us explicaran en un moment com funciona. La primera part consistiria en una revisió de l'estat actual del 22 arroba des d'un punt de vista urbanístic. Per això bueno, tenim a l'Aurora López, que està a la dreta, arquitecta, urbanista, professora de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona i gerent adjunt d'urbanisme de l'Ajuntament de Barcelona. Pues tenim que intervindrà, ho dic per ordre d'intervenció, a l'Esteve Dot, que és professor de Geografia Econòmica de la Universitat Autònoma de Barcelona. Després intervindrà l'Helena Guim, experta en espai públic, participació ciutadana, participació d'infants, etc. En aquest moment investigadora de la UOC. I tancarà la ronda el Miquel Coromines, també catedràtic de la UPC, professor d'urbanística. Llavors, en aquesta primera part, la mecànica serà, farem tres rondes, la primera màxim 8 minuts i després dues rondes de 5 minuts. A la primera el que faríem seria respondre a dues qüestions. Una, l'estat actual, entorn, diguem-ne, com és l'estat actual, transformació i edificació del 22 arroba, i l'impacte de les clàusules urbanístiques de les que parteix, limitacions, volumetries, usos, compensacions. Això seria la primera qüestió. A la segona agruparíem dues qüestions claus del 22 arroba, que seria l'habitatge i el patrimoni industrial. I a la tercera es podria servir doncs, per fer unes certes conclusions i introduir altres qüestions d'equipaments, mobilitat o de valoració entorn a l'estat actual del 22 arroba i aquesta nova fase. Això seria el que veuríem en aquesta primera part, que intervindrà doncs, els ponents. I a la segona part, bueno, que pot explicar la Diana Chicoleto, seria ja la part de preguntes, que primer s'havia pensat que podien ser preguntes per escrit, però com que tampoc són molts, doncs poden ser preguntes fetes directament i també, bueno, també diguem-ne, el procés aquest que recollís certa informació doncs, dels que participeu. Bueno, el que teniu a les mans, que els hem entregat ara, bueno, és la informació d'aquestes taules, que avui estem a la segona, a la taula de perspectives urbanístiques, i bueno, en quin moment estem del procés per a les persones que encara no teniu aquesta informació. També veureu que hi ha aquesta fulla, aquest full d'informació de dades de participació, que us demanem també omplir perquè ens serveix per saber quines persones han participat i també les persones que els interessi apuntar les vostres dades per rebre informació. Jo aclaro també les persones que ja l'han fet, sobretot la informació, que ja l'heu fet la sessió del dia 7 d'octubre, no caldria tornar a omplir aquesta part de dades personals? El dia 17, sí, exacte, aquesta sí. Però el dia 7 d'octubre vam fer aquesta jornada participativa on ja hi ha gent que ens ha donat aquestes dades, era aquesta sessió. I, bueno, i també teniu aquí la valoració de la jornada que també us demanem. Després teniu un altre full que li diem reflexió individual, volíem aprofitar, encara no és una sessió participativa del tot, és més informativa, no voleu desaprofitar de demanar-vos també opinió i informació. Aquí proposem els temes que hem posat a debat el dia de la sessió participativa del 7 d'octubre. També repeteixo, la gent que ja ha donat la vostra opinió en fulls d'aquests individuals, no caldria o podria anar afegint més opinions. I per últim, aquesta, al final hem decidit canviar la dinàmica, en lloc de fer les preguntes per escrit, les farem directament a veu i anirem passant un micro per fer-les quan levanteu la mà i ja les organitzarem al final de tot. Val, moltes gràcies. Amb l'Aurora López, que passarà un PowerPoint de síntesi dels inicis i l'estat actual del 22 arroba. I bueno, com hem dit, hem demanat que no sobrepassin aquestes primeres intervencions els 8 minuts. Per entendre realment on estem, jo crec que és molt important saber el punt de partida. Aquí. Aquestes són les imatges del 22 arroba i aquest és el plànol de què passava l'any 2000 en aquest territori. Un territori, com podeu veure, és un territori on teníem ja una gran quantitat de sòl transformat, tot el front de la Diagonal, el front marítim, tenim tota la part del centre històric del Poble Nou i tenim
dos grans àrees on predomina el color blau. El color blau vol dir que eren àrees i edificis destinats a usos industrials. Dins del color blau també podeu veure unes taques de color vermell, de color taronja, que eren edificis on ja existien habitatges. Com podeu veure també, les parts del 22 arroba són molt diferents, no és el mateix tot l'àmbit del barri de la Plata Trullàs que tota la part nord de Perequart, tant pel tipus de parcel·la, per tipus d'edificació i fins i tot per la proximitat o no a àrees amb més població, com seria el centre històric o la Vila Olímpica. Algunes imatges, això és Cal Aranyó, actualment la Pompeu Fabra. Les naus industrials al costat d'edificis residencials, és una imatge típica del 22 arroba. Fronts residencials, fronts d'habitatge de diferent densitat i tipologies, uns edificis industrials de tipologies diferents, edificis patrimonials, a la dreta Calilla, edificis de transport, de magatzem. Heu de pensar que als anys 90, bàsicament, les activitats que s'estaven instal·lant al Poble Nou eren activitats vinculades amb la logística i el magatzem. Cap a 95-97 es comença a pensar què fer amb aquestes àrees industrials. Unes àrees industrials que tenien una gran pressió del teixit residencial, s'havia fet la Vila Olímpica, s'havia obert la Diagonal, s'estava treballant en tot el front marítim, amb la qual bàsicament tothom, o bàsicament els promotors, el que volien era ampliar l'habitatge, ocupar tot com si fos la Vila Olímpica en taca d'oli. En aquell moment es va pensar que era important establir una nova estratègia de transformació urbana, però molt vinculada també a una transformació econòmica. És a dir, clarament teníem un territori central, estava al centre de la ciutat, i calia repensar què fer amb aquest territori. Si tenia sentit que tot fos habitatge o tenia sentit mantenir l'activitat econòmica. I en aquest sentit, clarament, es va apostar per el manteniment de l'activitat econòmica. No l'activitat econòmica que havíem heredat del segle XIX, podríem dir, o principis del segle XX, sinó una nova activitat econòmica, una activitat econòmica per la que tenia que apostar la ciutat. I una activitat econòmica que, per tant, necessitava un tipus d'edificació, de relació amb l'habitatge, de relació amb l'espai públic que fos diferent. A mi aquesta imatge m'agrada molt i és una imatge que jo crec que hem de tenir present. Estem a mitjans del als anys 20 i aquesta imatge mostra molt l'ADN del Poble Nou i del 22 arroba. Un ADN que té una part que és aquesta activitat econòmica, aquesta activitat industrial, una part que és l'habitatge que en aquell moment estava molt vinculat amb la indústria, una imatge que ens diu la relació entre una estructura antiga procedent del parcel·lari agrícola i molt present en Perequart amb una estructura nova de l'Eixample Cerdà, una imatge que ens explica com l'illa Cerdà es pot edificar de maneres molt diferents a la típica corona que coneixem del centre de la ciutat i una imatge on es combinen molt edificacions i tipologies molt diferents. Vist tota la transformació que s'havia produït, vist l'àrea on estàvem treballant, estem parlant de 200 hectàrees, 115 illes de l'Eixample, calia pensar realment què fer amb aquest territori tan complex ja de partida. No estem parlant d'un territori no ocupat, estem parlant d'un territori que tenia parcel·les diferents, edificacions diferents, usos diferents i 100% privat. Aquest punt és molt important, exceptuant els carrers, la resta era 100% privat. Em sembla que hi havia 1.000 metres de propietat municipal, una petita parcel·la. Llavors, a partir d'aquí s'estableixen uns eixos bàsics d'aquesta transformació, que venen donats bàsicament per un tema de densitat urbana. Estem al centre de la ciutat, no a la perifèria, no a una àrea industrial de perifèria, sinó estem al centre. I la densitat urbana caracteritza el centre. Necessitem que sigui un territori divers i complex
diversitat i complexitat que la donen tant als usos, la relació entre els diferents usos i fins i tot la manera d'edificar aquest territori. I després, per lo que hem vist amb el plànol anterior, tenia característiques diferencials unes parts i les altres i el que no podríem plantejar de cop decidir com serien 115 illes de l'Eixample, quan unes estaven molt ocupades, altres estaven vacants, amb activitats diferents. Amb la qual s'estableix una transformació, el que diem, molt flexible, tant pels instruments com per la mida de la transformació de cada peça. Els paràmetres. Aquest és un esquema molt, molt sintètic de la transformació. Estem parlant de que partim d'un sòl industrial que té unes característiques concretes, que és una edificabilitat del 2, que la tenim dibuixada d'aquesta manera, uns usos només industrials, exclusivament. Tots els habitatges que teníem dins d'aquest àmbit estaven en una situació de disconformes, no estaven reconeguts com a habitatges. Una edificabilitat i un sòl 100% privat. La transformació que permet, hem dit, la densitat, com s'augmenta la densitat, passant d'un 2 d'edificabilitat a un 3 d'edificabilitat. Fins a un 2,7 per a ús d'activitat econòmica. S'havia fet una aposta important per l'activitat econòmica i un 0,3 per l'habitatge. Què vol dir això? Que de cara als privats, que eren els propietaris, rebien una plusvàlua important. És a dir, la seva propietat augmentava de valor. Com recuperava la ciutat aquest increment de valor? Bàsicament, amb una cessió de sòl per zones verdes, per habitatge social, que tot és públic, i per equipament. Estem parlant de que un 30% d'aquest sòl inicial privat acabarà sent públic, a part de col·laborar en tota la reurbanització de l'àmbit. Els elements bàsics que acaben estructurant la transformació, pues són des del patrimoni, l'habitatge, l'espai públic com a l'element important que recolzarà totes les activitats que es donen en aquest territori, les activitats arroba, els equipaments i totes les infraestructures noves que estan previstes. Estem parlant de noves activitats, de nous habitatges, necessitem unes noves infraestructures. Les infraestructures estaven absolutament obsoletes, infraestructures de principis del segle XX, la majoria. Si voleu lo del desenvolupament mínimament on estem o millor que com vulgueu. No, pues com vulgueu. Sí. Bàsicament el desenvolupament, com deia, s'anava fent per parts. Aquest és un plànol de fa uns anys que indica on estem en aquesta transformació. A nivell de planejament s'ha concretat el 73% de l'àmbit del 22 arroba. A nivell de gestió urbanística, només d'aquest 73% queda pendent un 15% que està aturat el procés de gestió, bàsicament perquè li va agafar també la crisi econòmica que hem patit tots. A nivell d'edificació hi ha àmbits com el campus audiovisual o Llull Pujades Llevant, que són àmbits que ja s'han edificat al 100%, a l'Eix Llacuna té una edificació bastant important ja, i en altres sectors també s'han anat transformant ja diverses illes. Jo crec que ho podríem deixar aquí i continuem. Perfecte, gràcies. Em sento Poble Nubí, entenem Poble Nou com des de Gran Via fins a Mar i des de Rambla Prim fins a carrer Marina. Em sento Poble Nubí encara que m'he vist amb dificultats d'enganxar el gomet al mapa d'on venim, perquè visc i resideixo al Vallès Occidental. He estat estudiant durant 13 anys per la meva tesi doctoral la transformació urbanística i econòmica del lloc, d'aquest espai, el Poble Nou. Avui relacionem formes urbanes amb polítiques de desenvolupament local, amb polítiques de planificació, polítiques urbanístiques. D'entrada, crec que les ciutats, i aquesta és una reflexió inicial, són llocs privilegiats, són laboratoris perquè permeten observar l'actuació de diferents agents, molt sovint amb interessos contraposats.
I és en aquestes ciutats on precisament es donen respostes i accions que fan aparèixer empreses, que fan aparèixer coneixement, que fan aparèixer capital humà i social, i a la vegada, i paradoxalment si voleu, és també on apareixen conflictes, on hi ha pobresa, on hi ha confrontació per allò dels temes relacionats amb ocupació, amb qualitat de vida, amb participació democràtica. A mi se'm fa molt difícil pensar el Poblenou sense el projecte 22 arroba. En certa manera és com pensar Barcelona sense el Pla Cerdà. A mi particularment se'm fa molt complicat. A l'hora de fer balanç i a l'hora de fer prospectives, també déu-n'hi-do. No és gens fàcil allò del què i el com, metodològicament em refereixo. Quins indicadors serveixen per fer balanç? Creació de llocs de treball, creació de riquesa, PIB, en fi, una sèrie d'indicadors que poden valdre o no poden valdre. D'altra banda, l'escala temporal, des de quin moment comencem a fer balanç, això també és un altre factor important, crec jo, així com l'escala territorial, a més del temps, doncs l'escala territorial, Poblenou només com a barri o Poblenou i contorn, l'espai contigu en què també doncs apareixen aquestes transformacions. Tot plegat es deu al planejament, a les actuacions que es puguin fer, aquestes accions, però hi ha unes dinàmiques més enllà, que també acaben determinant què acaba passant i com s'acaba transformant l'espai. Ja parlant del tema del balanç, què ha passat en aquests anys, si volem, des de l'any 2000 al 2016, 2017, jo crec que hi ha hagut una revitalització de l'espai urbanística i econòmica molt important, molt notable, innovadora i complexa també, amb punts forts, amb fortaleses, moltes, amb punts crítics, amb punts febles, també n'hi ha, també. En tot cas, a data 2016, segons algunes dades que he pogut trobar, potser això l'Aurora ho controla més bé que jo, s'ha transformat la superfície en un 70%. Per tant, aquella previsió de transformar la superfície en 20 anys, doncs ara estem al 2017, s'ha transformat un 17%. Hi ha hagut un salt demogràfic important, des de 2000, si volem, fins 2016-2017, hi ha hagut un salt migratori en positiu d'unes 27.000 persones, segons uns càlculs que he fet jo aquesta tarda. El tema empreses no m'hi posaré, perquè suposo que ja va sortir en la penúltima taula rodona, que es va tractar més temes econòmics, però també hi ha hagut un augment d'empreses i després es pot debatre doncs, aquest número total d'empreses. No? Hi ha hagut un canvi notable que ha permès recuperar altre cop el Poblenou com a recinte productiu, m'atreviria a dir. Per tant, la part urbanística, econòmica, però també social, però també cultural, perquè hi ha molts eixos al darrere del projecte. Ja intentant cap on pot anar la cosa, intentant veure venir aquestes possibles línies de futur, aquests possibles eixos, jo crec que estem en un canvi de paradigma a l'hora de fer ciutat, model de desenvolupament territorial. Per una banda, jo crec que s'ha incorporat la ciutadania a l'hora de concebre, de dissenyar, de planejar, de fer planejament, no ho tinc tan clar, així com la gestió. No? Aquest seria un canvi important, penso jo, i l'altre canvi estaria relacionat amb la qüestió econòmica, aquestes altres economies que han aparegut Barcelona més enllà de l'economia convencional. Em penso que ja em veieu per on vaig, amb el tema de l'economia solidària, economia social, que ha aparegut, no coincidint amb el canvi polític 2015, segurament tampoc amb moviments populars que hi hagués el 2011, sinó que ja té certa trajectòria i molt sovint aquest canvi econòmic per una oposició al model tradicional, sinó una transformació. Sí? No sé si disposo de més temps. Sí.
el tema usos, en fi, no sé si és el moment ara de parlar-ne, jo crec que també és un altre tema destacat, no? No em posarem temes de dificultat ni de volumetria, perquè no en sé, estic acompanyat d'arquitectes que ells en saben molt més que jo, però en fi, jo crec que sí que hi ha uns usos més enllà de la part econòmica, em refereixo a l'ús, a la funció residencial, però també a l'entorn residencial, equipaments, zones verdes, no? Que són molt, molt, molt importants a l'hora de fer ciutat, el dret a fer ciutat, segons Lefebvre, veritat. I crec que s'han de tenir en compte aquests usos de l'entorn residencial, aquests equipaments que permeten, en certa manera, doncs poder realitzar les nostres necessitats personals, les nostres necessitats socials, tot aquest conjunt de valors socials que són tan importants i que segurament fa falta cert determinat espai públic que no estigui infravalorat, que no estigui sobreocupat per part de sector privat, per poder doncs, canalitzar tota aquesta part més social, més cultural. Sí, ho deixem aquí, doncs, que la segona volta tocaria parlar d'habitatge i patrimoni industrial, però ho deixem aquí, diguem, per fer aquesta primera valoració de com ha evolucionat, com està i com d'alguna manera usos, clàusules urbanístiques han condicionat, doncs intervé ara l'Helena Guim. Hola, bona tarda. Se'm sent bé? Sí. Bueno, moltes gràcies per la invitació. Jo també em centraré molt en... jo també... Sí, ara? Vale. És que jo no em sentia bé, per això us ho preguntava. Jo em centraré també molt des d'una visió de la ciutadania, des d'una visió de com vivim les ciutats. El 22 arroba en diferents àrees ha tingut diferents creixements. Hi ha parts que estan transformades i edificades, que tenen una activitat econòmica, que diguéssim s'està produint també un canvi perquè s'està produint una gentrificació pel preu de les oficines, fent que empreses que estan ja establertes han de marxar perquè no poden mantenir aquest preu de lloguer de les oficines. Després hi hauria unes altres parts de zones transformades però que no estan ocupades o que no estan construïdes, que el que diguéssim que aquesta especulació està fent que s'estiguin esperant a que vinguin temps millors per poder edificar i poder invertir i treure un guany d'aquesta operació. I l'altra, la darrera zona, que serien les zones no transformades, s'estan produint una sèrie d'activitats que diguéssim que no estan recollides en les activitats permeses per el projecte 22 arroba, que serien aquestes activitats de producció que tindria relació amb la tecnologia, que serien els makers, molts espais de coworking que poden estar en aquest espai perquè poden pagar els preus de lloguer que s'hi produeixen. Per tant, a l'hora de plantejar modificacions d'activitats econòmiques, podria donar-se el cas de recollir aquestes activitats que ja s'estan duent a terme en aquests espais per modificar i ampliar l'activitat econòmica del 22 arroba. Respecte al tema de com podrien bonificar doncs, que aquestes activitats també es poguessin produir en altres espais, doncs podríem incorporar aspectes, tal com ha dit l'Esteve, no? De l'economia social i solidària, o sigui, fer bonificacions a aquestes empreses que es podrien col·locar en aquests espais doncs que complissin els condicionaments més bàsics de l'economia social i solidària, poder fer el balanç social, una equitat de gènere, fent una sèrie d'activitats també amb un retorn social de cara a la ciutadania que és resident en aquests espais. Sobre les volumetries i els usos urbanístics,
el fet d'haver de col·locar la superfície en alguns espais molt concrets ha provocat que hi hagin edificacions molt altes, en contrapartida amb edificacions de planta baixa dos pisos o planta baixa tres. Això provoca una falta de continuïtat i molta volumetria acumulada en uns espais, vale, que dificulta aquesta vida en els carrers. O sigui, dificulta que hi hagi aquesta cohesió social i aquesta vida urbana tan necessària en tots els barris de la ciutat i que sí que s'hi produeix en el que seria el casc històric del Poble Nou, no? En quant als usos urbanístics, doncs jo crec que, tal com comentava abans, s'han d'ampliar i s'ha d'ampliar usos que donin resposta al petit comerç, a la vida en el barri, que els residents que hi viuen puguin rebre doncs, aquestes necessitats primeres i quotidianes que necessiten en el seu dia a dia i, per tant, també afavorir el petit comerç, també permetre doncs, que un tipus d'usos productius que ja s'estan produint, però que es puguin mantenir, com poden ser fusteries, planxisteries, o sigui, que hi haguessin aquests usos del sector secundari que es poguessin mantenir en el districte. I sobre les compensacions, doncs, jo crec que una de les maneres de poder compensar és incorporar aquests aspectes de l'economia social i solidària en el planejament. Moltes gràcies. Doncs, passem per tancar aquesta primera ronda de valoració de l'estat actual i dels paràmetres sobre els que es parteix a Miquel Coromines. Bé, bona tarda a tothom. En realitat us explicaré una mica una experiència d'un màster que estem fent ara una mica coparticipat per l'Ajuntament també de Barcelona, on estem treballant bàsicament en el sector, diguéssim, nord, no? Diguéssim, el que hi ha per sobre de la Diagonal, que és un sector que està molt menys desenvolupat, diguéssim, que el sector sud, que té un nivell de construcció, d'activitats molt més alt, no? Llavors hi ha hagut un anàlisi de la situació del lloc de tots dos àmbits i hi ha una sèrie més o menys de conclusions també i unes conclusions que han sortit d'algunes de les taules de treball una mica anteriors, no? A veure, des del punt de vista del desenvolupament, ara tenim un model on l'ideal és desenvolupar unitats de mansanes complertes, no? Això el propi pla ho afavoreix perquè és el moment en què si tu fas una mansana complerta és el que hi ha més edificabilitat. També, diguéssim, és el model que interessa més a l'Ajuntament perquè és quan rep l'habitatge social, etc etc. I per tant, diguéssim, aquest és un model que té una gestió, diguéssim, relativament senzilla. En canvi, això té un problema, que el conjunt de les mansanes desenvolupades una al costat de l'altra no assegura una estructura final bona. És a dir, ara en aquests moments l'element que estructura clarament el projecte és el traçat viari. Per tant, la trama de carrers, que més o menys encara són els carrers, diguéssim, de l'Eixample, amb el matís de que al Poble Nou hi ha una certa jerarquia, sobretot en els carrers verticals, cada tres mansanes hi ha un pont per sobre de la Gran Via, i per tant, diguéssim, aquesta és l'estructura principal, però en canvi trobem a faltar una certa estructura dels espais lliures, una certa estructura de la posició lògica dels equipaments, i per què no dir-ho, no? Hi ha, o sigui, unes certes centralitats, minicentralitats de barri, si voleu, més clàssiques, no? Per exemple, en el sector, diguéssim, més històric, el conjunt de Can Felipa, equipament amb l'espai de davant i les activitats, doncs genera una activitat i una vida important, no? Això no acaba de produir-se en molts més llocs, o per tant aquest seria un cert motiu de reflexió. Sobre els paràmetres d'edificació, sembla, diguéssim, que els paràmetres d'edificabilitat en aquests moments de 3 sobre el conjunt és un paràmetre que està bastant en el límit, és a dir, que no té massa sentit reconsiderar-lo. En canvi, sí té sentit pensar en la distribució habitatge, activitat arroba. Ara l'habitatge ve a ser de l'ordre d'un 10% del sostre de la illa i el 90% és activitat arroba. Això fa, diguéssim, que el conjunt d'aquestes mansanes, el pes de l'habitatge sigui realment molt baix, no? Per tant, aquest seria un dels aspectes a considerar. Després, en la segona part de la intervenció,
intentaré donar uns números de densitat perquè puguem apropar-nos, no? I bé, jo quasi que amb aquest tema ja acabaria. Bé, doncs, bueno, tanquem aquesta primera ronda que ha servit doncs, per, bueno, sobretot per part de l'Aurora López, explicar els raonaments, els inicis, l'evolució, l'estat actual amb els paràmetres més importants, com aquest que ha assenyat el Miquel Coromines, no? Que el 10% és habitatge en aquestes mansanes. L'Esteve Dot ha insistit sobretot també en aquestes novetats que s'han introduït, una major exigència de participació de la ciutadania i aquesta aparició que també ha assenyalat l'Arena Guim d'altres tipus d'economia solidària, cooperatives, etc., i també dels makers i d'altres activitats. L'Helena Guim ha assenyat qüestions més també, bueno, polèmiques que es poden argumentar. Realment el 22 hores es va pensar perquè l'especulació estigués més controlada, es controla o no, hi ha gentrificació, no, la 22 arroba, i també, bueno, tant l'Helena com el Miquel Coromines han assenyalat aquesta qüestió de la manca de continuïtat, no? I bueno, el Miquel Coromines reclamant, a més, que no solament la mansana o l'estructura viària estructuri la ciutat, sinó que us faci també, hi hagi unes seqüències d'espais lliures i unes noves minicentralitats. Doncs passaríem a la segona part, en què hem decidit, bueno, agrupar els dos temes centrals. Un, el que és l'ADN d'aquesta àrea antigament, bueno, primer agrària i després industrial, que és el patrimoni industrial, el catàleg, la rehabilitació, l'estat d'aquest patrimoni, etc. I l'altra qüestió, que és la que surt ja des de que s'està debatint com es replanteja 22 arroba, que és l'habitatge, el percentatge d'habitatge, la densitat, fins i tot si l'habitatge està ben repartit o no, fins i tot doncs, la possibilitat de que hi hagi habitatge protegit però que pugui ser de gestió privada, és a dir, que s'obri altres ventalls perquè d'alguna manera l'habitatge pugui aportar una massa crítica al 22 arroba. Per tant, obrim aquesta segona ronda en què, bueno, que en principi doncs, seria bé que fossin uns 5 minuts endavant. Abans us comentava que el 22 arroba ja tenia un habitatge existent. Hi havia uns 4.600 habitatges, bàsicament habitatges que se situaven a l'entorn, com podeu veure, del barri de la Plata i Trullàs. No tots aquests habitatges tenien el mateix grau de consolidació. Hi havia fronts que podrien ser, com el que podeu veure a la imatge, de fronts de l'Eixample Central, i en canvi hi havia fronts on tenien una densitat molt inferior, com la que podeu veure a baix. El pla que preveu aquest increment del 10% d'habitatge. Es va fer un càlcul global de tot el poble nou, de l'àmbit que abans comentaves. I era un àmbit que quedava equilibrat entre el sostre destinat a habitatge i el sostre destinat a activitat econòmica, agafant l'àmbit sencer, tot el poble nou. Però quina és la realitat? Es pot veure amb els plànols, que l'habitatge no està distribuït d'una manera uniforme. Ara passarem a analitzar una mica el tipus d'habitatge. Hem de pensar que tot l'habitatge de la transformació és habitatge que desenvolupa l'Ajuntament, és a dir, és cessió de sostre que desenvolupa la iniciativa pública. Només alguns habitatges puntuals de rehabilitació d'algunes naus poden ser de preu lliure. Tipologies, jo crec que s'ha treballat molt en tipologies diferents, en formes diferents. Fins i tot hi ha edificis que tenen un nivell, una categoria A, d'edificis a nivell energètic de categoria A, és a dir que en aquest sentit tant el patronat com les cooperatives que han treballat en aquest territori han fet un esforç per intentar innovar. Segurament el tipus d'habitatge que s'està produint acaba sent molt tradicional en el sentit que són habitatges de dues, tres habitacions, habitatges acabats, perquè la demanda és aquest tipus d'habitatge. Moltes vegades hem demanat al patronat o als promotors que per què no innovàvem el tipus d'habitatge que s'estava produint. I sembla que és bastant difícil realment que després el receptor d'aquests habitatges estigui d'acord. Llavors, entre els habitatges que existien i els 4.600 aproximadament que es crearà en aquesta transformació, acabava donant una distribució com la que podeu veure aquí. La realitat és el que hem comentat abans, que hi ha àrees, aquí podeu veure en vermell les promocions que ja estan fetes o en projecte, i en groc, taronja,
els habitatges ja existents. Hi ha l'àmbit del barri de la Plata, l'àmbit de Ponent, podríem dir, que més o menys hi ha un cert equilibri, perquè ja existia molt habitatge. I és un barri on té aquest comerç de proximitat, té uns usos i unes activitats també molt vinculades amb l'habitatge, però en canvi si mirem la part superior, la part de dalt, la part nord, la que està comentant el Miquel que estan treballant, hi ha molt poc habitatge. Ja es va fer una proposta de que era important establir uns eixos, aquí podeu veure unes silles blaves dibuixades, intentant ja trobar uns eixos on situar més habitatge d'aquest 10% només de sostre destinat a habitatge. Uns eixos que ens haurien d'ajudar a configurar elements d'estructura, per recolzar més Pere IV, recolzar el carrer Àvila i altres carrers, clarament en aquelles àrees on hi ha més dèficit d'habitatges. Si tenim dèficit d'habitatges, tenim un problema, perquè no tenim aquesta mixtura que fa que l'espai públic funcioni bé. Aquest és un, jo crec que és un tema que tothom ha posat a sobre de la taula i que hem de treballar. Continuem amb patrimoni o parlem d'habitatge? El patrimoni industrial. El poble no té en aquest moment 114 elements catalans, elements molt diversos. Elements, en algun cas, que són d'una illa sencera, en altres casos és una petita nau industrial, elements de diferents èpoques. Quan vam fer el catàleg no va ser només amb la idea de protegir elements absolutament importants a nivell arquitectònic, sinó que vam pensar que teníem que recollir l'evolució d'aquest territori i intentar mantenir elements de totes les èpoques, encara que la seva vàlua arquitectònica no fos important. Fins i tot, molts companys arquitectes no entenen per què hem catalogat algun d'aquests elements, perquè no tenen un gran valor, però en canvi per nosaltres era important precisament per aquest reconeixement d'aquesta història, d'aquesta trajectòria de 150 anys. Patrimoni que tradicionalment sempre s'havia destinat només a equipaments públics. En aquest cas tenim edificis que clarament són equipaments, com podria ser Calanyó, Can Jaume Andreu, o la fàbrica de Francisco Moner, que és l'Escola Bau, però altres edificis que s'han destinat o a habitatge no convencional o precisament a mantenir activitat econòmica, que jo trobo que és un dels elements potencials importants precisament per a aquests edificis patrimonials. Aquest plànol jo crec que explica molt la importància del patrimoni, però més enllà no només del patrimoni, sinó la importància que té o que tenen alguns teixits d'aquest territori. Abans us parlava del barri de la Plata, del barri de Trullàs, són elements que jo considero que formen part clarament de la identitat del Poblenou, són teixits especials, que són bastant febles, que pensem que cal mantenir, que cal reconsiderar aquesta normativa que era homogènia per tot el territori i que precisament hem de preservar aquesta parcel·lació més petita, aquesta barreja entre edificis d'activitat econòmica i edificis d'habitatge. Hem de repensar molt com treballar i precisament per preservar-los aquests àmbits. Preservar la identitat. És a dir, no parlem d'haver de catalogar, però sí preservar aquesta identitat i aquestes característiques concretes que tenen. En aquest sentit, s'ha començat a treballar fins i tot de reconèixer aquells elements tipològics de façanes, de proporció, de forats, que ens haurien d'ajudar a mantenir precisament aquesta voluntat o aquesta part del territori. Moltes gràcies. Bé, gràcies. Pel que fa a habitatge, a mi m'agradaria començar amb una dada. Aquesta dada té a veure amb el total de superfície de sostre, metre quadrat, llicències donades durant 16 anys, 17 anys a Barcelona i al districte de Sant Martí també. L'ús residencial és a Sant Martí el predominant, és en percentatge el més nombrós, tant en el període 2000-2008, que és en general, tant pel districte com per la ciutat, quan es produeix un moment més intens de transformació i edificació, com pel següent moment, el que va del 0,9
el 07 al 2016, no? Que és un moment menys intens, però tot i així l'ús residencial a Sant Martí és el principal ús per sobre d'oficines, per sobre de l'hoteler, aparcaments, etc. Però en canvi, si comparem aquests usos en relació a la ciutat, llavors veiem que a Sant Martí l'ús que més predomina, el més dominant, diguem, és entre oficina, que seria el número 1, i hoteler, que seria el número 2, oficina per sobre del 50% i hoteler en el primer període, proper al 29%, en el segon al 20%. Encara lligat amb el tema habitatge, a diferència del que ha pogut passar en zones perifèriques, on hi ha hagut urbanitzacions, suburbanitzacions, em refereixo a polígons industrials i a urbanització dispersa, al Poblenou, al districte de Sant Martí, a Barcelona, als centres de la ciutat, s'ha produït un fenomen socioterritorial més o menys comú que ja ha sortit anteriorment, que és el de la gentrificació. Gentrificació que vol dir, per tant, un canvi poblacional, vol dir un augment del preu, dels preus, i vol dir també, en certa manera, una transformació de la part econòmica. Em refereixo, doncs, al tipus i característiques del teixit comercial, del teixit productiu, que també es veu afectat. Crec que l'augment del preu que feia referència fa una estona queda clar si ens fixem en algunes dades. El preu, per exemple, el preu mig de venda, metro quadrat, d'habitatge de segona mà, el Poblenou, barri, aquesta vegada, no la denominació Poblenou més enllà de barri, sinó el barri en si, té uns preus tant a l'any 2010 com a l'any 2016, aquests darrers anys, per sobre del preu mig de venda metro quadrat d'habitatge de segona mà. Aquesta és una primera dada que voldria fer constar. Vam sortir de la crisi i els preus van baixar, per tant, hi va haver un primer moment de descens, però els preus remunten a partir del 2013 fins a 2016, que és les últimes dades que almenys tinc jo. Per tant, el preu de l'habitatge segona mà al Poblenou per sobre del preu mig de Barcelona, primera dada. I segona dada, preu també, però aquesta vegada pel que fa a lloguer i no pas vendes segona mà. L'any 2014, el Poblenou, altre cop barri, Poblenou barri, el 2014 molt proper al preu mig de la ciutat, 650 euros, el 2016 igualment, però amb una pujada. Si el 2014 era de 650 tant pel Poblenou com per Barcelona, el 2016 és pràcticament de 800, hi ha un augment de 150 euros preu mig del lloguer mensual. Dit això, i ja de cara a valorar habitatge, jo em fixaré especialment en l'habitatge de protecció oficial, HPO, que en aquests anys de desenvolupament s'ha transformat i edificat menys del 50%, i per tant dels previstos, del total d'habitatge previst, que eren 4.000, en queden 2.600 restants, i ja de cara a aquestes línies de futur, aquestes perspectives, jo penso que hi hauria d'haver una aposta important de tipus geogràfic, si voleu. Hi ha algunes zones de la zona que estem estudiant, analitzant, que encara estan pendents de transformació. Em refereixo a aquest eix històric tan important pel barri, que és el Pere IV, el carrer Pere IV. Jo crec que s'hauria d'intentar, de cara a evitar precisament temes que ja han sortit en intervencions anteriors, el tema de la segregació social, el tema de l'aïllament. En aquests moments hi ha aïllament d'habitatges a Pere IV, per tant, una aposta d'intentar desenvolupar Pere IV amb la idea de portar a terme, de portar endavant aquests 2.600 habitatges d'HPO restants, doncs jo crec que contribuiria a reforçar urbanísticament aquesta transformació pendent de la zona d'estudi, i d'altra banda, com ja he dit, evitaria aquest
aïllament d'habitatge d'ús residencial que en aquests moments hi ha a l'eix Pere IV, al carrer Pere IV. Gràcies. Una pregunta per aclarar. Sí. Quan parles de 27.000 habitants que han incrementat, a quin àmbit et refereixes? Clar, al Poblenou tot, eh? Tot més enllà de barri Poblenou. A 22 Arroba. El que surt a la imatge d'allà, diguéssim, Gran Via... Exacte. Tot el que queda per sobre de Gran Via queda exclòs. Fins a Prim, Mar, també? Sí. Tot el front marítim també està inclòs. Sí, que precisament és a Vila Olímpica i a Diagonal, on hi ha hagut un canvi de perfil social, si volem, més notable també, sí. Vale, jo sobre habitatge el que volia comentar precisament és el que estava dint l'Esteve, és aquesta manca d'haver complert dels 4.600 habitatges socials que estaven previstos en el 22 arroba i per tant que és important que aquesta construcció prevista es compleixi i que inclús es pugui incrementar l'habitatge social, sobretot en règim de lloguer, perquè s'està produint l'expulsió de la gent jove del barri perquè no poden fer front als preus de lloguer que s'estan produint. Per tant, és important que aquest habitatge social s'ampliï no només en opció de compra, sinó també de lloguer. I també una de les propostes que també es podria plantejar és que en les zones que estan en espera de transformació, que es pugui fer una ampliació d'habitatge que pugui ser una cessió d'ús, o sigui, mantenir sempre la titularitat pública del sòl, però que es puguin plantejar cooperatives de cessió d'ús per intentar ampliar aquesta tipologia més tradicional que estava comentant l'Aurora, doncs al permetre diferents tipologies, diferents maneres de viure en el Poble Nou. Això és el que jo volia destacar, sobretot d'habitatge. Bé, sobre el tema patrimonial, haig de dir que és un tema fonamental en la configuració de l'espai urbà, en la memòria històrica. Per tant, aquesta és una visió que ha canviat molt en els últims 25 anys. Per tant, hauríem de fer el màxim esforç, de posar el màxim esforç en mantenir aquest patrimoni, també donar dins unes condicions les opcions màximes de que es pugui rehabilitar pels usos més variats. Inclús hem vist com hi ha àmbits patrimonials industrials que s'han utilitzat per habitatge i funcionen bé i per altres activitats. Per tant, també hem de mirar de que es pugui portar això. Des del punt de vista de l'economia, això també és una economia de petita escala, de rehabilitació, de furgonetes en lloc de camions, de peça petita en lloc de grues, i per tant també genera un tipus de treball important i que és bo, doncs, que ho introduïm a la ciutat, no? Totes aquestes obres grosses, immenses, de pàrquing i tal, és un altre tipus de promoció, i en canvi la rehabilitació porta una tècnica i unes conseqüències econòmiques en el teixit molt, molt interessants i que val la pena apostar-hi, no? Sobre el tema de l'habitatge, a més, voldria fer una visió com més global, sobretot al Poble Nou, és a dir, ara jo el que vaig a dir és aquest àmbit que teniu allà a la imatge, no? És Gran Via, Prim, l'eix de la Ronda Litoral, Marina... Meridiana. Aquest és un àmbit que té, segons les nostres dades, 525 hectàrees, d'acord? I en aquí tenim 45.500 habitatges, Això dona una densitat de 87 habitatges per hectàrea, d'acord? Si ara nosaltres mirem el que passa dins el 22 arroba, 207 hectàrees, tots els 7 àmbits junts, densitat 51 vivendes per hectàrea. És a dir, estem en una densitat extraordinàriament baixa. I si considerem el tros que està fora del 22 arroba, la densitat puja 110. És a dir, que tenim el teixit tradicional del Poble Nou. Sí, tenim el teixit tradicional del Poble Nou, els fronts, etc., les Villes Olímpiques, Diagonal, etc., tot això porta una densitat de 110 habitatges per hectàrea, i en canvi el teixit intern del 22 arroba només en té 50. No? D'altra banda, doncs, aprofito jo amb la Rosina, que vam estar fent un treball a l'àrea metropolitana sobre com els mínims d'aquestes àrees residencials, sobre quina densitat haurien de tenir
per arribar a una capacitat mínima de 1,5 global i una proporció de tenir uns usos no residencials també adequada, nosaltres vam establir en aquell moment pels teixits residencials de l'àrea metropolitana una densitat mínima de 112 habitatges per hectàrea. D'acord que aquí hi ha més activitat, d'aquí hi ha més activitat, però penseu que si portéssim el resta del 20, o sigui, el sector del 22 arroba, tot ara, independentment de que hi hagin parts fetes o no, a la mateixa densitat del resto del barri, que estaríem, per tant, amb aquest llindar que entenem que és bastant bo, implicaria construir 13.000 habitatges. I això voldria dir, més o menys, passar del 0,3, multiplicar-lo per 3. És a dir, passar a tenir que la part d'habitatge de les unitats mansana o conjunt de mansanes o el que sigui, seria aproximadament un 0,9. Per tant, baixar una mica la proporció, que ara és molt alta, del teixit 22 arroba, del 2,7 actual al 2,1. Amb això aconseguiríem tenir una densitat al voltant de 100-110, que perquè tingueu una referència és exactament la meitat que la que hi ha a l'Eixample Central, que són 200 vivendes per hectàrea. Per tant, jo crec que és perquè ens situem una mica, no cal que arribem al nivell d'intensitat que té l'Eixample Central, però en aquests moments, diguéssim, ens podríem equiparar amb la resta del Poble Nou, amb aquest, llavors, clar, efectivament quedaria a discutir les parts d'espai públic necessari addicional, els equipaments que tocaria una mica en aquí, però ha de ser possible això. El que entenc és que si no arribem a tenir una massa crítica com perquè l'habitatge amb l'espai públic i els equipaments generin un mínim de ciutat, no? Moltes gràcies, Miquel. Que tinguem, doncs, aquesta ronda sobre el patrimoni industrial i sobre l'habitatge. Sobre el patrimoni industrial, realment el catàleg és molt complet. El que sí que és cert, que tenim encara una part de patrimoni industrial, sobretot els conjunts més grans i algunes naus pendents de rehabilitació, amb una inversió que està en part prevista, però que encara no és suficient. Una qüestió que dèiem sobre el patrimoni industrial, una trobada fa poc en un congrés amb l'arquitectura del RUR, fa un 15 dies a l'Oliver Tés, és que el patrimoni industrial representa una certa classe social de Catalunya, no? Una certa modernitat, sens dubte, però també l'hauríem d'obrir amb l'imaginari, amb activitats, amb usos, també que representés alguna cosa per altres sectors, altres cultures que estan visquent a la nostra ciutat, i per exemple a barris com el Besòs Maresme, realment a prop del 22 arroba, pels quals aquest és un patrimoni que en certa manera seria una modernitat llunyana. No? Hauríem de pensar com aquest patrimoni pot tenir un altre contingut que el que es va pensar quan es va revaloritzar el patrimoni industrial als anys 80. I pel que fa a habitatge s'han donat moltíssimes pistes amb molt detall, com la idea que ha sortit, no? tant de l'Aurora com de l'Esteve, d'articular aquest increment de l'habitatge a través d'eixos, d'eixos estratègics molt intencionats, o com l'eix Pere IV, i que l'Helena reclama que hi hagi la màxima diversitat d'usos dins, sobretot del predomini de lloguer social. I el Miquel Coromines ha insistit en aquest element clau, no? Que em sembla que és molt clarificador, d'una densitat mitja a l'Eixample, que és bastant dens, de 200 habitatges per hectàrea, però que fa ciutat, a la que es dona al voltant, per exemple, a la Vila Olímpica, que tampoc té tanta densitat, li falta una mica, que seria 110 més o menys, i en canvi la densitat dins del que està previst el 22 arroba estaria en un 50, per tant, en una quarta part o a la meitat. Per tant, queda clar, les xifres que ha donat i en els percentatges queda molt clar aquests valors de densitats. No? I llavors obrim una última ronda, per si voleu també contestar coses que s'han dit, completar, lògicament hi ha altres temes com equipaments, mobilitat o altres qüestions que considereu que han quedat encara per dir o per valorar en aquesta última ronda. Jo crec que un dels temes interessants és el tema dels equipaments, precisament. És a dir, clarament l'àmbit del 22 arroba era un àmbit on pel tipus d'activitat no hi havia reserves d'equipament, però mirant el barri del Poble Nou, tant el centre històric com alguns dels barris que comentava abans, també de la Llacuna o fins i tot Vila Olímpica, hi havia una mancança molt important d'equipaments. No hi havia pràcticament reserves d'equipaments. El pla
preveu un 10% de la cessió que es transforma per equipaments. Li diu equipaments arroba, però en realitat són equipaments que uns són pensats per l'activitat econòmica, per complementar l'activitat econòmica. Gràcies a aquests equipaments tenim les universitats al Poble Nou i altres equipaments pensats, bàsicament, per complementar la dotació que necessitaven els veïns del centre històric del Poble Nou o fins i tot de la Vila Olímpica, que són equipaments més de barri, des de les escoles, o l'escola Bressol, o les residències. Hi ha un pla d'equipaments al districte on les associacions de veïns feien la seva petició d'equipaments i molts solars pendents de transformació, fins i tot alguns encara estan pendents de transformació, van posar el rètol de què equipament de barri es necessitava en aquesta ubicació. Nosaltres, quan parlàvem abans d'eixos, hi havia dos eixos que per nosaltres eren importants a nivell d'equipaments. A l'eix Llacuna, per una banda, perquè hi ha equipaments molt pensats per la població resident del centre històric del Poble Nou. Llacuna és la paral·lela a la Rambla del Poble Nou. Estem parlant precisament d'aquests equipaments, de les escoles Bressol, de la residència de discapacitats, i un altre eix que era molt important, que era a l'eix Bolívia. En aquest cas, hi ha tot un seguit d'edificis patrimonials que s'han transformat en equipaments, des de la Universitat Pompeu Fabra, la Universitat de Barcelona, tenim Can Ricard, que torna a ser ara la universitat, l'Escocesa, Calilla, és a dir, és un eix també patrimonial on aquestes peces d'equipament s'han vinculat en aquest cas precisament amb elements patrimonials. I com comentàveu, Perequart és l'eix que hem de potenciar amb l'habitatge a la part nord, perquè gairebé no tenim habitatge, amb l'ús de tota la part d'edificis industrials que tenim, des de l'Olivertès a l'Escocesa. És a dir, que clarament aquest equilibri entre l'equipament que ha de donar servei a la població i a l'equipament que ha de potenciar i atreure l'activitat econòmica és una de les finalitats que jo crec que hem d'aconseguir precisament en aquest territori, i també per crear aquests elements d'estructura que per acabar de completar-la, no? Per acabar de definir-la. Moltes gràcies. Bé, sí, jo només voldria apuntar un parell de coses en relació a aquest espai urbà i econòmic i social i cultural en permanent construcció. En permanent construcció des del planejament, jo crec que no cal menys planejament, tot el contrari, però sí que ha de ser un planejament que tingui en compte la vida quotidiana. Jo en aquest sentit sí que penso que fa falta integrar a través de participació ciutadana aquestes realitats que fan al cap i a la fi ciutat, oi? Aquesta ciutat diversa. Un parell de cosetes més en relació a actualitat, si voleu, coses que estan passant sobre aquest àmbit d'estudi que estem posant sobre la taula i que estem debatint. Una té a veure amb el boom turístic, aquests espais, alguns d'ells doncs, en aquests moments es veuen afectats per aquest xoc extern, si voleu, i que, per exemple, algunes artèries, com pot ser la Rambla del Poble Nou, doncs, en aquests moments ja hi ha un ús del turisme i també una privatització d'aquest espai públic que ha de permetre la integració dels ciutadans, la diversitat dels ciutadans, en fi, el turisme per una banda i el tema mobilitat per una altra. Poble Nou ha estat experimental pel que fa a les superilles, aquesta proposta de cara a pensar la ciutat, no? Des d'un punt de vista de progrés econòmic, però d'igualtat social, però també la part ambiental. La part ambiental, el conflicte ambiental apareix i es fan propostes que poden sortir més bé o més malament, que les podem criticar, en positiu o en negatiu, però que volia posar sobre la taula també el tema mobilitat i aquesta proposta pionera al Poble Nou. Em penso que si no s'ha fet ja es farà properament a Sant Antoni, una nova superilla, i que per tant és una actuació, una més, d'aquest territori en constant transformació. Moltes gràcies per completar doncs, el repàs dels temes.
Bueno, jo el que volia destacar o en aquest últim punt seria que es puguin mantenir les restriccions que el PEUAT marca sobre l'activitat hotelera a la zona, i és que ja tenim molts hotels en aquesta zona i que en el tema de que es revisessin activitats econòmiques, doncs que els usos hotelers no s'incorporessin. Bé, des del punt de vista dels equipaments, segurament abans d'entrar a parlar una mica d'equipaments, jo crec que és imprescindible que sigui l'índex residencial que fem servir al final, és imprescindible que concentrem l'habitatge. O sigui, amb la dispersió actual que té l'habitatge, no té prou pes en les estructures de carrer o en els espais, i per tant es fa bastant important decidir sobre si l'habitatge es col·loca sobre uns eixos o al voltant d'uns espais o alguna cosa, sigui quin sigui l'estàndard o la densitat o l'índex d'edificabilitat residencial. Per tant, això aniria com a primera qüestió. La segona qüestió seria intentar trobar com tres llindars d'equipaments, però que no fossin equipaments d'aquests que surten perquè cal, sinó equipaments actius, molt, molt potents. Llavors, jo crec que hi hauria d'haver-hi equipaments de caràcter local. Per exemple, per què no hi pot haver mercats nous a Sant Martí, en el Poble Nou? És a dir, és una peça que activa molt. N'hi havia hagut una proposta a la Rambla del Poble Nou on s'ha fet ara un equipament, em sembla, docent o alguna cosa així, a tocar de la Diagonal. I, per tant, un equipament d'aquest tipus, d'iniciativa municipal, que a més sabem fer-los bé aquí en aquesta ciutat i que en tenim molts i tot això, són una de les peces que activen més, no? L'altra és, seguint una mica el model francès, per què no posem un gran equipament d'escala metropolitana fins i tot? Per què hem de posar la biblioteca provincial en aquell espai allà a baix, al costat de l'estació, que quasi bé no hi cap? Per què no podem posar? Recordem el que fan a França, no?, amb la Biblioteca Nacional, que la posen en un espai ferroviari que s'està transformant, i d'això en fan un pol, no? O ara mateix acaben de posar la Ciutat de la Justícia al barri de Batignol, no?, tot una peça nova. És a dir, aprenguem una mica del que fan molt bé els francesos, no? I equipaments de districte, una bona biblioteca gran de districte, o fins i tot equipaments en el pla hospitalari. L'estudi de l'equipament hospitalari no és un pla de Barcelona dels anys 80, ja es proposava tot aquest àmbit, diguéssim, Poble Nou, Gran Via, zona Pere IV, com un possible hospital de referència, perquè els altres els tenim tots ubicats en altres llocs, no? Per tant, jo crec que és molt important aquesta idea d'aquests grans equipaments molt actius a la ciutat i que generen moltíssima activitat. Amb això, vinc a dir, ho hem dit bastantes vegades, tot el contrari del que fan les escoles, que és una paret ballada, que és un espai molt poc actiu i que estableix molt poca relació amb la ciutat. Les hem de tenir, sí, són imprescindibles i són fonamentals, però hem d'anar amb cuidador amb quina posició, no? I, per una altra banda, també crec que tenim l'oportunitat d'assajar en temes de mobilitat alguns eixos nous, no? Per exemple, un carrer que es pot acabar d'obrir ara, no?, que l'Ajuntament, em sembla que ha comprat aquests solars que estaven, que és Cristóbal de Moura, no?, que és un carrer, a més, que té incidència metropolitana perquè connecta bé amb Sant Adrià i Badalona, té el pont fet, etc. No? Bueno, per què no podem assajar, estudiar, si aquest no pot ser un bon carrer per posar-hi el tramvia, no?, i establir uns nous mecanismes de mobilitat amb glòries, etc. No? Qui diu tramvia diu uns altres sistemes, però podem aprofitar aquests eixos, diguéssim, per introduir sistemes de mobilitat i fer-los més eficients. Jo crec que en aquest sentit el Poble Nou està molt marcat pels eixos verticals cada tres i per alguns d'aquests eixos més grossos, i que per tant valdria la pena especialitzar algun eix des del punt de vista del transport públic, el que també ajudaria amb aquests altres arguments dels equipaments locals i a nivell de barri o de ciutat, que són molt proactius i generen molta vida al voltant i moltes sinergies amb altres equipaments. Bé, doncs tancant aquesta primera part, deixeu-me, com a moderador i com a regidor, dir un parell de coses de les moltes que s'han dit ara, sobretot en relació als equipaments, que és clau, i està clar que el 22 arroba ha implementat molt aquesta part dels equipaments, sens dubte, en segons quins eixos i en segons quins elements, i estan previstos molts nous equipaments culturals, hospitalaris, etc., ja planejats. I també, bueno, també moltes obertures de carrer que ja estan fent, Bolívia, Marroc, Cristóbal de Moura, que serà un eix verd únic a la ciutat de Barcelona.
Voldria fer uns comentaris. Sens dubte, hi ha massa hotels ja, el 22 arroba, el PUAT pràcticament en deixa fer molt pocs, només en alguna zona, sí, alguna zona més perifèrica. En canvi, sí que creiem que tenim un repte pel que fa al pla d'usos, que ara el que ens falta són llocs per menjar de restauració, perquè bueno, hem de ser molt restrictius en relació als bars musicals, etc. Però bueno, això ara és algo que, a més, si aconseguim que realment hi hagi més habitatges i tal com està passant, hi ha més llocs de treball, etc., això farà falta. En quant als mercats, bueno, és cert que es podria pensar, perquè el del Poblenou, el del Besòs, després el del Clot, però també tenim dos grans centres comercials, a Diagonal Mar, i el de Glòries, que ara s'obrirà amb una estructura d'eixample de ciutat, però és cert que es podien pensar, sens dubte, tenint en compte la transformació del 22 arroba, nous equipaments com els mercats. Bueno, i les escoles, bueno, les escoles s'intenta, i en el nostre districte, que aconseguim bastant, que no estiguin molt tancades, que estiguin actives al cap de setmana, a l'estiu, etc. Vull dir que estan tancades, lògicament, per qüestions de seguretat, però pel que fa a les activitats, jo diria que en aquest moment l'escola ja no és un model d'equipament molt tancat, sinó que és més aviat un model obert al barri. Bé, bueno, sentim moltes coses, però obrim la segona part, passem doncs la paraula a l'Adriana Xocoleto i a l'Albert Martín, bueno, els que coordina més la participació, per obrir doncs aquest torn ja d'intervencions. Hola, sóc en Ramon García Bragado i la veritat és que tot el que s'ha dit ho considero molt interessant i només volia fer algunes consideracions per veure si es tenen en compte o si es poden tenir en compte sobre aquesta qüestió. La primera és, diguem-ne, ser conscients, s'ha dit, però val la pena destacar-ho, que el 22 arroba funciona si funciona la gestió urbanística. És a dir, el sòl prové de la transformació. És a dir, si no hi ha plans especials que s'aproven definitivament i reparcel·lacions que s'aproven definitivament, no surt sòl per fer habitatge de protecció oficial i no surt sòl per fer equipaments. És a dir, que per tant, a mi potser en la part informativa em faltava una mica saber en aquest moment, o en aquests anys que portem, quants plans especials s'han tramitat, quants estan en tràmit, diguem-ne, per tenir una... Això ens dona una idea de què rebrem durant els pròxims 3 o 4 anys i, per tant, què podrem fer durant els propers 3 o 4 anys, diguem-ne, perquè, si no, l'Aurora ho ha dit perfectament, l'Ajuntament no en té sol aquí. Tot el sol que té és el que prové de les sessions urbanístiques. La segona qüestió que ha dit el Miquel, jo també estic d'acord, diguem-ne, és el tema de l'estructura, no? De l'estructura que va quedant i com es va estructurant. Jo sí que volia fer una consideració, i és que quan es va aprovar el 22 arroba, diguem-ne, es va delimitar la illa com a element tipus de transformació, però es van identificar 6 àrees de transformació predeterminada. I l'Ajuntament no ha perdut mai la possibilitat de delimitar àmbits de planejament diferents, si vol. És a dir, l'Ajuntament pot demà considerar que 3 o 4 illes són susceptibles de ser planificades i les delimita i fa un pla especial al seu criteri i amb la seva consideració. L'única cosa que t'haurà de tenir en compte és que el sòl serà propietat privada i l'haurà de tenir en compte, diguem-ne, per tal d'arribar a un acord amb els propietaris o no, diguem-ne, o establir el sistema d'expropiació si és que ho considera. És a dir, d'alguna manera és veritat el que diu el Miquel, és a dir, van haver-hi 6 plans que es van considerar que com que es recolzaven sobre grans vies o es recolzaven sobretot Llull Pujades Llevant i Llull Pujades Ponent sobre el metro, sobre l'única línia de metro que tenim, doncs aleshores es va decidir, diguem-ne, fer des del propi Ajuntament l'estructura que es volia fer i els privats se la van menjar, se la van acceptar, podríem dir, no? Però aquesta possibilitat l'Ajuntament la té. És a dir, no és un problema... Mentre l'Ajuntament no prengui la iniciativa, els privats van presentant plans conforme van recopilant això, però, diguem-ne, res no impedeix aquesta qüestió, que segurament és el que reclamava en Miquel. Hi ha una qüestió que ha dit l'Esteve, que és simplement un aclariment, i és quan has explicat que dintre del districte de Sant Martí els usos eren uns percentatges determinats, quan has extrapolat a Barcelona, diguem-ne, apareix les oficines com a primer ús i l'hoteler com a segon, has dit. Voldria que ho expliquessis perquè no entenc exactament què es compara exactament amb què, no? Després, els equipaments
de ciutat, doncs no puc estar més d'acord amb el que ha dit el Miquel, estem en un equipament de ciutat que ha costat Déu i ajuda, diguem-ne, portar la UPC aquí, com sabeu perfectament, i encara ho sabem més els que ho van portar. És a dir, és molt complicat, ha estat molt complicat arrossegar cap aquí. Ha hagut intents de portar col·legis privats, perquè no n'hi ha de col·legis privats aquí, i no és normal que no n'hi hagi. És a dir, poden haver col·legis com a la resta de la ciutat. És a dir, si a la ciutat tenim una estructura de l'educació determinada, doncs aquí no té per què no haver, no? Però és veritat que aquesta qüestió doncs està així. I després està el tema de l'habitatge. El tema de l'habitatge, jo, doncs, les dades canten i les dades s'han exposat. Jo només volia fer una consideració. Jo no sé, Miquel, si els 13.000 habitatges són a més dels 4.000 més 4.000 que tenim o inclouen els 4.000 i 4.000 i demanem 5.000 més. No ho he entès. Són a més. Són respecte als habitatges existents actualment? Sí, actualment en l'àmbit que tenim delimitat, sí, hi havia aproximadament, Aurora, 4.000 i pico existents i 4.000 i pico que sortien de la transformació. Sí. I això suma 9.000. Sí. Tu consideres que s'ha d'arribar fins a 13.000? No, jo considero que els 4.000 que falten, i encara en falten 9.000 més. Exactament, molt bé. Doncs aquests 9.000 més, o aquests 13.000 més, diguem-ne, hem de ser conscients de què significa el següent. 13.000 habitatges a 100 metres quadrats per habitatge és 1.300.000 metres quadrats. No? 1.300.000 metres quadrats dedicats a l'habitatge. Per construir 1.300.000 metres quadrats d'habitatge s'ha de generar 36 metres quadrats de zona verda i d'equipament per cada 100 metres quadrats d'habitatge. Això significa 47 hectàrees destinades a zona verda i equipament. Per tant, diguem-ne, hem de ser conscients d'això. Si és que jo he fet els números aquí a correcuita, segurament els he fet malament i m'he equivocat. Però, diguem-ne, una de les qüestions claus de l'habitatge és precisament aquesta. És a dir, quan nosaltres vam fer, quan es va fer el 22@, es va considerar, i els tribunals ens van donar la raó, que els 4.000 habitatges que ja hi havia ja tenien zona verda d'abans. No els vam haver de justificar. Però els 4.000 habitatges que s'han de fer s'han de suar la cancel·lada. Per primera vegada el sostre era nostre, era de l'Ajuntament, tot i no ser propietaris del sòl, i a més la zona verda també ens l'obligàvem a cedir. Jo crec que en el tema de l'habitatge, responem. Què vam dir l'any 2009 quan es va fer l'estudi de les universitats? Va participar la UPC, va participar la Salle, va haver-hi un estudi que l'Aurora va dirigir. Què van suggerir pel tema de l'habitatge? Que a mi em sembla que és bastant intel·ligent. Destinar a habitatge el 10% que rep l'Ajuntament d'aprofitament. És a dir, quan es va aprovar el 22@ l'any 2000, les úniques sessions que havia eren les sessions de sòl i d'equipaments i de zones verdes, i aquesta sessió d'habitatge d'una edificabilitat que el pla deia que ja no era privada, sinó que era pública. Però després es va modificar la llei del sòl i es va obligar a cedir a més un 10% d'aprofitament. I és un 10% d'aprofitament de sostre econòmic que rep l'Ajuntament. Els col·legues que l'any 2009 van fer aquest estudi, que tots coneixem, diguem-ne, perquè està molt ben fet a més i és molt aprofundit, venien a suggerir això. Venien a suggerir que aquest sostre que és municipal i que l'Ajuntament lògicament se'l ven, perquè és un sostre econòmic, diguem-ne, es pugui destinar a fer habitatge, sempre i quan es pugui resoldre el problema o la qüestió de les zones verdes i l'equipament, perquè si no, no es pot fer habitatge. Molt. Pues jo ja no tinc res més. Simple, va, ja està. Soc veïna del Poblenou i a mi m'interessaria plantejar que potser hi ha una zona a repensar, que seria la illa compresa entre carrer Taulat, passatge Aymà, Fernando Po, Llacuna, que és una zona que hi ha unes casetes antigues que inclús em consta que des de l'Arxiu Històric de Poblenou s'ha reclamat que no es tirin a terra, i volia plantejar això, no? Està afectada la zona per zona verda,
i potser seria més interessant conservar aquestes casetes i replantejar aquest tema. Jo en Migana soc veïna del carrer Taulat, al Roc Boronat, vale? I jo només voldria fer una mica de reflexió. De, bueno, jo els puc parlar de l'evolució i de l'ADN de Pau Ganou. Jo soc l'ADN del Pau Ganou. O sigui, jo, el meu avi ja va néixer allà i tota la vida he viscut allà. I últimament és que és com, no saben el que és viure a Pau Ganou en els últims 40 anys. O sigui, és molt xulo tot el que heu explicat. Jo entenc que la ciutat ha d'evolucionar, ha de canviar, s'han creat zones de treball, universitats, és la canya. Però pels veïns que encara quedem és molt complicat. O sigui, jo he vist en una casa que algun dia s'ha expropiada. Jo no sé si m'haig de cargar el lavabo, m'haig de fer la cuina o no me l'haig de fer. Tinc companys que no poden viure a Pau Ganou perquè no poden pagar el que s'està generant al Pau Ganou. És una zona on surts al carrer i la gent del barri està marxant. O sigui, no queda gent del barri. Està ple de turistes i ho entenc. És molt lícit. Però s'ha de plantejar d'una altra manera, crec jo, perquè, ostres, és que el teixit que hi havia a Pau Ganou està marxant. Segurament s'ha substituït i és una qüestió històrica que ha passat durant tota la vida. Però fa molta pena que la gent de tota la vida de Pau Ganou hagi de marxar a Pau Ganou. I no estic en contra de res, simplement que s'hauria de plantejar moltes més coses. Ara Pau Ganou és la canya. Sí, hi ha equipaments, hi ha biblioteques, hi ha la platja, tal. Però és que hi ha gent que ja hi vivia allà quan no era la canya. Quan hi havia una vida del tren, quan la platja era el que era, que es va menjar la Vila Olímpica. És un lloc de proves superxulo que si jo fos arquitecte m'encantaria. Però dius, però és que hi ha gent que està vivint des de sempre. I ho està patint tot, i ho està veient tot. I dius, ostres, és que jo em vull quedar a Pau Ganou, el Pau Ganou aquest xulo, que pugui anar a una exposició, que pugui fer això. Però dius, ostres, però és que igual no m'hi puc quedar. I dius, i vindrà a viure algú de fora, que cap problema. Però dius, jo també m'hi vull quedar. Només és una mica de reflexió de el que li passa a la gent del barri de tota la vida. Jo em dic José Manuel López i vinc a... de l'Associació de Veïns del Maresme. El Maresme justament és una zona en la que no s'ha desenvolupat res de tot el treball que s'ha fet del 22 arroba del que tant parlen, doncs aquí no s'ha desenvolupat res. I demanem doncs, que parlin amb els veïns, s'apropin als veïns, perquè nosaltres no volem ser com el Poblenou, el que ha dit aquesta noia. Tampoc volem que facin equipaments amb escoles que els nens han de sortir a la terrassa perquè no tenen pati, etc etc. Diu que un 10% l'han dedicat a vivenda. A mi em sembla que hi ha més vivenda. Ha estat una especulació descarada. Nosaltres... la idea principal que tenim per aquesta zona, aquesta de Rambla de Prim, carrer Maresme, cap al Poble Nou, que sigui zona verda. La recuperació d'espais d'aquests que diuen patrimoni, el patrimoni d'aquesta zona eren camps de conreu. Ara tenim aquí un problema de contaminació fortíssim. Vostès han vingut aquí a la universitat i no sé si han sentit aquesta mala olor que fa tot això. Incineradora. Ara volen posar un crematori aquí a Sant Adrià. A l'aire no té fronteres, ve cap aquí. I tal, no sé si han vist les notícies, ha augmentat el CO2, canvi climàtic. Barcelona no pot continuar sent el que estan dissenyant. Barcelona ha de tenir algun pulmó més. Mires Barcelona des de dalt i no hi ha cap clapa verda. Aprofitem aquesta zona d'aquí, del Maresme, per fer zona verda. I per fer equipaments a l'estil de lo que ha dit el senyor
al senyor Coromines, que siguin generosos i que estiguin ben muntats. I després vindran els habitatges. Ja veurà com al costat d'un bon hospital de referència sortiran els habitatges. Al costat d'un bon institut, no com aquests que han fet al Poble Nou, que encara pretenen fer més en uns espais que no hi caben. Prova és al quatre cantons, prova serà els que volen fer en una illa ja que no sé ni on posaran els nens. Clar que els compten com a nens, el metre quadrat que correspon, però no compten que també porten motxilla i que l'han de deixar i tal i qual. I això no ho volem aquí. Bueno, la idea és aquesta. A l'hora de repensar tot això, que comptin també amb nosaltres. Ja sé que si això cau en mans d'arquitectes, ho dic ara de broma, eh? Tots volen fer cases. Però per l'urbanisme, sobretot una Barcelona que s'està perdent i que després la volen guanyar fent illes, això que han fet al Poble Nou, coi, no seria millor agafar tota una mansana i fer-la com aquesta que hi ha a Bac de Roda, on és, no sé com es diu aquest parc, que és on està el Gandhi, doncs molt millor que fer aquestes illes, això tan artificial. Només volíem fer aquesta reflexió. Gràcies. En el marc d'Estem repensant el 22 arroba, jo volia apuntar una línia de treball que no he sentit parlar a la taula i que embrica també en reflexions que s'estan fent en altres àmbits de la ciutat, i és el tema del sòl industrial. Partim d'un sòl industrial que el 22 arroba reconeix, que determina sis àmbits predeterminats, però la resta del sòl del 22 arroba en principi no s'ha de transformar obligatòriament. Per tant, el meu dubte, la meva reflexió que poso sobre la taula és si estem apostant en aquest repensar per la transformació del 100% del sòl en l'àmbit 22 arroba, o si pensem que dins d'un altre de la línia d'integració de part de la indústria en el que és el sòl urbà del municipi de Barcelona cabria el 22 arroba, i si és així, com hauria de ser aquest tipus d'indústria? O sigui, aspirem a que es transformi el 100% fent que desaparegui aquest ús o no? Jo crec que és un tema que hauríem de reflexionar i que s'hauria d'obrir el debat dins d'aquest repensem el 22 arroba. Mirant el plànol, la realitat és que la transformació està molt estesa. És a dir, només hi ha algun petit àmbit a la part del Maresme que comentava el senyor José Manuel, que està pendent de transformar, i a la part nord de Pere IV. Realment, el fet d'establir àmbits predeterminants ens va permetre treballar el campus audiovisual, un campus audiovisual amb una obtenció de peces molt grans per equipaments, com comentava el Miquel, equipaments de ciutat, no equipaments només locals. El tema de l'aprofitament i d'aconseguir més sostre per habitatge és important. El Miquel parlava de pujar l'edificabilitat al 0,9. Jo crec que difícilment ens aguantarà la densitat que suposa aquest habitatge considerant la cessió de sòl si després volem anar a unes alçades bastant reduïdes. És a dir, abans l'Helena comentava el tema de les alçades de l'edificació. Sempre ha estat un dels punts crítics. Però si volem alliberar sòl, en el cas del campus audiovisual, per exemple, el 90% del sòl és públic. Es va cedir per fer els habitatges, els equipaments i les zones verdes, amb la qual va haver que acumular tota l'edificabilitat d'aquestes sis illes en el front de la Diagonal. Això ens comporta pujar les alçades. I per què aquest 90%? Perquè precisament és un dels àmbits que tenim més habitatges. Em sembla que estaven al voltant de 500 habitatges només en aquest àmbit. L'hem de pensar. Pujar a l'habitatge vol dir
volem anar cap a un barri només residencial, perquè si hem d'arribar a una densitat com la de la Vila Olímpica, clarament, o anem a un barri molt residencial i l'activitat econòmica queda molt reduïda, o amb totes les sessions de sol, tampoc és una activitat econòmica que puguem posar a les plantes baixes, com era l'exemple des de fa 50 anys, que era el major polígon industrial que teníem a Barcelona. És a dir, aquests equilibris no són fàcils, després farem números i farem esquemes, però realment la distribució homogènia de l'habitatge jo crec que seria difícil per aquestes raons, per l'acumulació d'edificabilitat de sessions de sol i després pels problemes d'integració d'aquests volums en relació amb el teixit existent. La Carmen comentava el tema de la indústria. Des del 97 fins ara, la idea de la indústria urbana jo crec que ha anat canviant molt. Jo començava explicant que el 97 ens trobàvem un territori on no s'instal·laven indústries, majoritàriament s'instal·laven transports i magatzems. Les indústries marxaven fora. Moltes estaven, les que continuaven funcionant, doncs continuaven funcionant, però de noves m'apareixien. Segurament ara sí que tenim aquest tipus d'indústria, que és una indústria molt més urbana, que té molta més proximitat amb la població resident, amb l'habitatge, i la indústria que hauríem d'intentar integrar. El 22 arroba, fins i tot quan s'ha transformat, l'ús industrial està permès. No és allò que en un edifici d'habitatges nous, aquests que fem socials, no puguem posar en la planta baixa o la fusteria o un taller mecànic o fins i tot una indústria de transformació, sempre i quan no sigui molesta per la resta d'usos. Això és possible. Quina és la realitat? Que la indústria intenta anar lluny de l'habitatge, perquè en el moment ens hem trobat en altres àmbits treballant en temes de la indústria i possibilitats de renovació. Els industrials ens deien no col·loqueu habitatges, perquè si col·loqueu habitatges automàticament tenim una discussió de molèsties. És un tema a pensar. Ella comentava la possibilitat d'ampliar els usos, encara que no estigui transformat, per admetre usos que estan més en el límit entre la indústria i aquesta activitat més pròxima al terciari o professional. Jo crec que és un tema que és important posar-lo sobre la taula i comentar-lo. En relació amb el tema de Maresme, sí que és una de les àrees que s'ha transformat menys. En relació amb el tema de la zona verda que comentava, el projecte que s'està treballant precisament de Cristóbal de Moura és convertir-lo en un gran element, en un gran eix verd, no tant de viari, sinó realment que serà una gran rambla verda. Després en cada illa tenim una part, una proporció de verd. Si mirem el plànol del Poble Nou, jo crec que és el barri o el districte o la part de districte de la ciutat que té més zona verda per habitant, però amb diferència, amb diferència. No sempre la tens just al costat, però només cal mirar l'àmbit del Maresme, la part inferior, està tot el parc de Diagonal Mar, està tot l'eix verd de Prim, illes senceres o els espais que també són verds. Aquest element d'estructura que podrà ser Cristóbal de Moura, que també ens aproparà fins a tot l'eix verd del riu Besòs, tot el front marítim, realment aquest plànol explica que estem en un territori en aquest sentit molt afavorit en relació amb el verd. El tema de paisatge i mà taulat em sembla que ho vam comentar en l'altra sessió, sí que és una àrea que és afectada per zones verdes i equipament. És un tema que podem estudiar, podem veure realment què passa amb aquest front que comenteu, que és dels més antics. I tu comentaves això de que és complicada la vida dels veïns. La realitat és que aquesta dificultat de viure a Barcelona no passa només al Poble Nou, està passant a tota la ciutat. És a dir, els preus s'han incrementat aquí, s'han incrementat al centre històric, s'han incrementat quasi fins i tot a Nou Barris. I per això tenim aquí el regidor d'habitatge.
El que cal és posar en marxa polítiques d'habitatge per aconseguir precisament un habitatge de lloguer. Hem perdut molt habitatge públic. És a dir, es va obrir la Diagonal i es van fer habitatges públics. Es va fer tot el front marítim i es van fer molts habitatges de preu públic reduït, preu social. Per el tipus de lleis que tenim, molts d'aquests habitatges actualment ja tenen preu lliure. Això sí que ha estat una pèrdua de capacitat pública de gestió d'un parc d'habitatges potent i important. Jo voldria fer tres intervencions. La primera, en relació a la consideració que feia en Ramon García Bragado, i que també faig arribar l'aclariment a tots. Disculpeu si no he explicat prou bé les dades en relació a l'ús residencial. Destacava dues coses. En relació a aquests metres quadrats de sostre, les llicències donades durant els anys, des dels anys 2000 al 2016. Distingia un primer moment, un primer període, 2000-2008, més intens, més metres quadrats de sostre. I un segon moment, menys intens. El segon moment és el que va des del 2009 al 2016. Tot això són dades oficials que he obtingut al Departament d'Estadística de Barcelona. En el primer moment més intens, i a veure si ara explico millor les dades, a Sant Martí, districte, en números rodons eren 3 milions de metres quadrats de superfície. 3 milions. A Barcelona, 15. De metres quadrats de sostre. Construït. De tot el desenvolupament a l'àmbit d'estudi. De tots els usos. De tots els usos, efectivament. Efectivament. En total, tots els usos, aparcament, residencial, comercial, hoteler i de més, tots, en total, 3 milions de metres quadrats a Sant Martí, 15 a Barcelona. Val? I això dona un ritme anual X, d'acord? Dels 3 milions de Sant Martí, en aquest període 2000-2008, predominava l'ús residencial, com a primer, amb un 32%. Dels 3 milions, 32%, passat a percentatge, corresponia a ús residencial. D'acord? I per sota, oficines, amb un 18%, i hoteler amb un 7,5%. D'acord? Però, si comparem els usos oficines i usos hotelers de Sant Martí amb el tot de la ciutat, els 15 milions, llavors és quan s'observa que hi ha una concentració d'uns determinats usos al districte de Sant Martí. És quan passem al 56% d'oficina concentrada a Sant Martí. Oficina de tota la ciutat, en un 56% s'acumula a Sant Martí, i pel que fa a hotel, doncs, un 29% dels hotels, per entendre'ns, es localitzaven en el període 2000-2008 a Sant Martí. El que volia posar sobre la taula és que determinats usos durant aquest període, però també en el següent, 2009-2016, predominen de manera notable a un dels 10 districtes de la ciutat. No sé si m'he explicat millor ara. Si no he fet malament els càlculs, l'ús hoteler en relació a Barcelona predominava es concentrava a Sant Martí en un 29% dels casos. En el període 2000-2008 i en el període 2009-2016 baixa i és un 20% dels casos de tots els hotels de la ciutat que es concentren. Això segons dades oficials, si no m'he equivocat fent els càlculs. Un segon comentari pels veïns i veïnes. Carrer Taulat, carrer Boronat, zona Maresme. En certa manera, ja ho ha dit l'Aurora, el que està passant aquí està passant al conjunt de la ciutat i està passant a altres ciutats. El model neoliberal, si voleu, tan criticat també des de l'acadèmia i no només, i els efectes d'aquest model que molt sovint va lligat a especulació, a obtenir el màxim benefici, per part dels privats. I per tant és allò de com es reparteix el cost i el benefici. I potser haurien de mirar pel col·lectiu a l'hora de repartir tant costos com beneficis, i que el benefici no només es concentrés en unes poques mans, per entendre'ns. Sí?
són desordres, són desordres que apareixen, desordres entre cometes, si voleu, que apareixen en les transformacions urbanístiques i econòmiques, i llavors crec que la importància del rol del moviment social, de la societat civil, dels grups veïnals, perquè són els primers, i potser m'equivoco, tot això també es pot debatre tot plegat, els primers en detectar què està passant a la ciutat, els primers. I després és moment de buscar aliances amb sector públic i sector privat econòmic, si voleu, per poder desenvolupar certes demandes. Però és molt clar que els primers en detectar necessitats, poder aprofitar avantatges que apareixen, els primers en buscar possibles solucions per adaptar-se són els veïns, veïnes. Això n'estic convençut. I llavors, les aliances o no entre els tres sectors del triangle, públic, privat, social, si voleu, a l'hora de buscar solucions conjuntes. I amb canvi de color polític potser hi ha una sensibilitat o altra. Jo crec que des del 2015 hi ha un canvi en aquest sentit, un canvi en aquest sentit, i s'estan portant a terme a certes actuacions, no? I molt breu per la qüestió industrial, Carmen, sí? Completament d'acord, hi ha hagut un cert fetichisme, al meu entendre, en relació al model de desenvolupament econòmic de les ciutats en favor d'allò tecnològic, en favor d'allò innovador, molt relacionat a tecnologia, i ens hem descuidat d'altra part del sector productiu que també fa ciutat. Si agafeu el plànol d'informació urbanística del Pla General Metropolità de 1970, que dibuixa la deslocalització industrial, sobretot de Barcelona, que es produeix al Poblenou, us quedareu parats. Estic parlant de l'any 70, És a dir, aquest procés no és un procés d'ara, és un procés, però no és inclús unes indústries que es localitzen a les valls del Llobregat i del Besòs, sinó inclús fins i tot indústries que se'n van de la província, És a dir, hi ha una deslocalització brutal. Per tant, això no és un factor d'ara, això és un factor de fa molt temps. Això fa que nosaltres, als anys 70, érem el treball estava fonamentalment en el camp de la indústria, i aleshores els serveis era poc, i ara s'ha invertit, ara estem tots en el món dels serveis i la indústria és molt baixa. Per tant, aquest és un model que té la seva vida. Recordo que l'Aurora va donar una dada esfereïdora, que no recordo de memòria, que és la quantitat de sostre que hi ha amb alçada on es pot produir una nova activitat, mig milió de metres, per això, vull dir, és un sostre que no tenim un ús clar, que no el fem servir bé, i que jo recordo que quan vam fer el pla de la Diagonal ja vam proposar una edificació amb alçada, i de fet el port, Sineu, on hi ha Barcelona, l'estudi aquest d'ecologia urbana de Barcelona, l'agència, ja és un edifici industrial amb alçada. Per tant, aquest és un model que encara no l'hem desenvolupat prou, però tot arreu del món funciona, i per tant hauríem de pensar en mantenir l'activitat productiva que es pugui mantenir, però amb un model d'ocupació de sòl completament diferent. Sobre aquesta qüestió que insistia abans, a veure, en el còmput aquest del sòl nou que necessitem, si fem més habitatge, també s'ha de detreure, l'equivalent del sòl per no construcció d'activitat productiva, que també compta això, Per tant, també baixaria això. En qualsevol cas, jo vindria a dir que un teixit que té una edificabilitat de 0,9 residencial i 2,1 22 arroba té una component encara altíssima d'activitat no residencial. Per tant, no em preocupa massa, no? Llavors, sobre aquesta necessitat d'alliberar sòl, tenim l'escenari ideal. O sigui, no hi ha cap lloc a Barcelona amb carrers tan amples com aquests, de 30 i 40 metres. Ens fa por l'alçada. Llavors aquí tenim aquest prurito, si jo faig aquest edifici, això és especulació, però si el poso així ningú diu res, és el mateix edifici. Jo sempre ho explico a la universitat, que la gent, si li fas aquest edifici així, en canvi aquest llibera molt més sol, però aquest d'aquí la gent el veu millor. És a dir, tenim un cert problema amb l'alçada, igual que l'habitatge. Tot el que es veu lligat a l'habitatge es veu especulatiu, i el que són les oficines es veu fantàstic. Bueno, doncs ens hem de treure una mica aquests problemes del cap. És a dir, si construïm uns edificis a Cristóbal de Moura, amb un carrer de 40 metres, en quina alçada volem fer? Amb el planta baixa i 6 de Passeig de Gràcia?
fem riure, aneu a Girona, anem a Lleida, no cal que anem a l'estranger, anem a Girona i a Lleida, veureu les alçades que tenen els edificis. Aquí arribem a Barcelona, casc antic, baixos i 4, eixample, baixos i 5, i si tenim un carrer de 60 metres com Passeig de Gràcia, un piset més, per un carrer que multiplica 3 vegades l'amplada. Home, si és per aconseguir espais públics, poder que ens ho pensem. Una altra cosa és que modifiquem els índexs, que ja he dit que ens semblava que estaven bé. Però si és per aconseguir espai públic, doncs canviem els models d'edificació, sobretot al Poblenou, que és un lloc on podem experimentar bé. I em sorprèn una mica, no tinc el gust de conèixer, aquest senyor que es queixava dels equipaments. Bueno, si hi ha uns equipaments que estan tipificats per tamany i en relació als alumnes i que s'estan fent bé, són les escoles, per això ens sorprèn. Vull dir, fa poc vaig anar a la Generalitat per negociar un tamany d'una escola, em van dir per fer aquesta escola 8.000 metres quadrats amb un programa de no sé quantes línies, 600 estudiants, quasi tocava 14 o 15 metres quadrats de sol per estudiant. Però són estàndards que estan molt bé, no? Per això ens sorprèn. No dic que no pugui haver-hi un edifici o un pati petit en algun lloc, però en general la gràcia que té el 22 arroba és que pot aportar sols de bones dimensions si agrupem els plans en més d'una illa, perquè llavors les sessions seran una mica més grans i podrem aconseguir els llindars que ens interessin. Bé, hi haurà una altra segona ronda i s'han contestat moltes qüestions, però ara potser un parell de qüestions que han sortit més estrictament lligades amb el Poblenou i el Maresme, encara que s'han contestat, però voldria insistir. En relació al Maresme, és cert que de moment no es veuen encara transformacions en aquest mandat, però sí que part del que s'ha citat del projecte per Cristóbal de Moura també sí que està a punt de començar les obres de Pere IV, que hem fet una fase, i ara la fase que comença és la fase entre Prim, Josep Pla i després Bac de Roda, que la farem, començarà ja el proper any. Hi ha altres intervencions, també les casetes del carrer Bolívia tocant a Prim, també tenen un projecte per refer el carrer i per lògicament desafectar-les i millorar-les, i la intervenció que estem projectant al fons del Magnànim, no és el Maresme, però la teniu molt a prop, i el nou centre que farem de districte i sociocultural, i són millores que certament no es veuen perquè encara estan en projecte. I després, bueno, és cert que es demana més verd, i és cert, diguem-ne, que és una de les qüestions que aquí surt, que no és tan fàcil dir, bueno, farem més d'això, menys d'això, perquè, és clar, tot el 22 arroba està pensat en un cert dosificació, bueno, que no es pot canviar de manera dràstica, no? Però, és clar, d'alguna manera, quan es parla d'aquesta qüestió de l'alça dels preus del Poblenou, els problemes per seguir vivint al Poblenou, que passen en molts barris, però el Poblenou és evident que el procés de gentrificació està apretant, lògicament ens preocupa i estem prenent mesures, que moltes, una d'elles és, encara que és lenta, és tenir més habitatge social. Si no hi ha més habitatge social de lloguer, no podem combatre aquest fenomen, no? I també estem intervenint, o també s'ha citat el neoliberalisme, això no són grans teories, és veritat, les inversions en aquest moment estan consistint en comprar ciutat, en comprar habitatge, en comprar oficines, en comprar de tot, és la financiarització de l'habitatge, que és el moment, en aquest moment és el concepte de l'agenda que hi ha a la ONU, que comencen a assumir els estats, les inversions es dirigeixen a comprar edificis, però sobretot habitatge, i estan convertint doncs, l'habitatge en un lloc on van aquests fons d'inversió de milions i milions que s'estan invertint. Les socimis tenen unes facilitats contra les que estem, que les ha implementat sobretot el Partit Popular en el govern, i bueno, estem intentant intervenir tot el que podem, fins i tot en els casos conflictius, com és el cas de la compra que s'ha fet de 6 edificis a Badajoz, Ramon Turró. Lògicament, nosaltres podem intentar veure els permisos d'obres que tenen, insistir, etcètera, denunciar aquests fons inversors, però bueno, diguem-ne, tenim un marge per intervenir, que és el que ens dona el poder municipal, però que té límits i que depèn d'altres competències, però està clar que estem fent el màxim esforç. Soc veí del Poblenou de tota la vida, també, com deia la companya d'aquí davant, i arquitecte. I la veritat és que comparteixo absolutament les dues sensibilitats, tant el que ha comentat sobretot l'anàlisi profund i encertat que ha comentat el Miquel Coromines, com la visió de veí que comentava la noia d'aquí davant. I la veritat és que anava a dir que amb tot l'anàlisi del Miquel estava absolutament d'acord. En aquesta última intervenció faria un apunt, que és quan has dit que és un lloc ideal per experimentar. Llavors, aquesta part, aquest punt, que és el que s'ha notat una mica amb la intervenció del senyor de l'Associació de Veïns del Maresme, és el que fa que potser
tota la gent que ha viscut en aquest barri, amb les parts bones que té de transformació, doncs estiguin absolutament cremats del fet de que aquesta susceptibilitat natural que té el barri per ser un lloc d'urbanisme, work in progress constant, que ha patit i viscut tots els... Perdona, bueno, només com a resum, diguéssim, a nivell d'anàlisi està molt treballat, totes aquestes dècades prèvies doncs, ha procurat una anàlisi a nivell acadèmic i universitari profund, però la sensibilitat des del punt de vista de veïns, sobretot quan estem en un procés participatiu on la mostra és que el nivell d'ocupació és baix respecte a la primera jornada i això doncs, fa preveure que no està copsant prou l'atenció dels veïns en quant a aplicar la participació, doncs tenir un respecte de que sigui el tractament, sobretot a nivell del barri, de les necessitats bàsiques de barri, on, tot i aquesta bombolla que està repercutint en els nivells de preus, en la gentrificació, en el tema d'hotels i turisme, etc., que l'estem vivint en carns, doncs la cosa tan immediata com voreres, camins escolars, equipaments de proximitat, els mercats, és una cosa que quan ja s'està incrementant, encara que no als nivells mínims de densitat i de massa crítica, ja comença a fer falta en tot aquest nucli dur de la zona sud que està per desenvolupar més en la part central, que s'ha anat consolidant en els perímetres, en els eixos principals, però la part central, diguéssim, doncs està absolutament pendent de consolidació i té uns dèficits que els que hi hem de caminar cada dia els pateixes dia a dia. Quan veus que determinades inversions tornen a ser només per l'experimentació, doncs és el motiu que intentem transmetre de moltes maneres, no és formar part d'un lobby, senyor regidor, li dic de debò i li dic amb tota sinceritat, no formo part de cap lobby, li dic de debò, i quan en aquestes grans, és a dir, és un barri, no és un parc temàtic. I aleshores això ho hem de tenir molt present, sobretot en una transformació d'aquestes que vol millorar l'històric que ja ha portat com a 22 arroba, amb molt saldo positiu, amb algunes coses que han generat disfuncions, sobretot en l'ocupació, per exemple, de nivell nit i dia, perquè pots passar per l'àmbit de la zona de la Superilla, per exemple, de dia i entre setmana, i tenir uns nivells d'usos, però després unes conflictivitats i unes problemàtiques que ja venen d'enrere, que no és que s'hagin generat ara, però que experiments, com estem parlant, inclús quan venen engrescats una munió d'estudiants en el seu dia, doncs generen un cert rebuig en el veïnat i llavors la funció social de l'arquitecte es veu tocada. I aquí hem de ser força autocrítics i tenir-ho molt present de primera mà, perquè si no anem estudiant-ho molt, els planos són de nassos, els renders també, però la part sensible del veïnat segueix quedant molt malmesa i fins i tot expulsada per un motiu o per un altre, quan té èxit l'actuació o per hartazgo, diguéssim en castellà, d'haver de viure en unes condicions d'urbanització bàsiques molt inferiors als mínims que són acceptables a la ciutat. No? Yo quería conocer un dato que puede ser que Aurora López pueda contestar. De los 4.600 habitatges quasit que s'havien reconegut al planejament, aquests han de ser els fronts consolidats, entenc. Doncs els habitatges existen... Sí. Vale, no. A veure, la dada que vull saber és els habitatges existents a Sol 22 arroba que no estan reconeguts com a front consolidat. I és el cas, per exemple, de la illa aquesta on hi és el passatge caminal i tot això. Quina és la data? Perquè aquests són habitatges, diguéssim, afectats, perquè el planejament no considera que aquests habitatges estiguin allí si s'arriba a desenvolupar. Soc membre de l'associació Taula Espera Quart i bueno, volia comentar alguns dels números que hem vist i el tema de l'habitatge. Que és veritat que un 70% del sòl està transformat, però aquest transformat té molts casos també. És a dir, a vegades sembla que amb aquest repensem el 22 arroba estiguem parlant només de l'altre 30%, cosa que em sembla igualment una actuació bastant petita. Però amb la resta ens trobem que hi ha una gran quantitat del sòl o que hi ha una part en la qual la gestió no s'ha acabat de fer, és a dir, que hi ha una reparcel·lació que abans crec que també ho heu comentat, que no està acabada i que fins i tot no han pagat
el PEI ni tampoc han fet les sessions que tocaven, és a dir, no han acabat la reparcel·lació, però també hi ha molts casos en els quals han fet aquesta reparcel·lació i l'han deixat fins que arribin temps millors. I tots aquests, igualment, també empitjoren el barri al deixar grans espais buits i els contem com a transformats definitius. És a dir, com si fos una cosa inamovible amb la qual ja no podrem treballar mai. I considero que, i estan d'acord amb el cas de que hem d'augmentar l'habitatge al 22 arroba, sempre, bueno, des del que pensem com a associació, comptar com a habitatge públic o en tot cas protegit, si no pensem com podem afectar aquest transformat no edificat, perquè al final d'edificació, en el cas de sol 22 arroba, és a dir, d'usos 22 arroba, tenim només un 20% del que es planificava en un inici construït, és a dir, que és bastant poc, i del qual un 20% d'aquests són hotels. Per tant, queda una gran quantitat de sol per edificar, com a edificació, que no s'ha acabat de realitzar. I bueno, la pregunta en tot cas més concreta seria quines estratègies podem trobar per tot aquest sòl transformat que no ha acabat la seva gestió o que encara no està edificat, com podríem gestionar-lo perquè puguem encara encabir aquí habitatge. I voldria deixar una pregunta oberta a la taula. Quan es parla avui en dia d'habitatge i de gentrificació, el concepte de gentrificació es produeix perquè es fa fora a la gent que hi viu. Jo he sentit d'un dels veïns que ens estava parlant de, crec, d'una illa damunt del cementiri que està qualificada de zona verda i d'equipament, que a l'última reunió de participació el representant del museu de l'Ajuntament de Barcelona, ara no me'n recordo el nom, va dir que justament en aquesta illa creia que hi havia l'habitatge més antic de Poblenou, evidentment sense valor patrimonial, però igual que l'Aurora ha dit quan ha fet el repàs de la valoració de diferents elements industrials, alguns possiblement difícils de catalogar perquè en el seu moment es va valorar, i tenint en compte el que estem escoltant amb les últimes legislatures, que l'Ajuntament no té poder econòmic per determinades actuacions, sobretot quan hi ha afectats urbanístics, i un altre dels temes que damunt la taula, que estàvem parlant de per què passar del 03 al 09, hi ha una de les coses que s'ha de plantejar aquí al 22 arroba, i vaig amb la línia de la noia que ha dit per allà, dintre de l'estudi del barri de La Plata, doncs s'ha de valorar si s'han de produir algun tipus de desafectacions d'habitatges amb un cert valor de barri o no. És a dir, jo estic plantejant que si realment s'ha de fer habitatge, això s'ha de tenir en compte. I dos, i més important, si no m'equivoco, aquest 03 és un 03 d'habitatge totalment municipal que està dintre del 10%. Jo crec que es tindria que replantejar que dintre de la transformació que li correspon com a càrrega al promotor, una part ha d'anar per habitatge de protecció, no sé si dir per afectat urbanístic o no, no ho sé. Per què? Perquè amb el que ens trobem amb transformacions on hi ha afectats urbanístics, aquests afectats urbanístics legalment no van a l'habitatge de protecció perquè és municipal. Té que anar a càrrec del promotor. I el promotor el que fa, val? Doncs una part del 22 arroba T, val? T, el passa amb habitatge, malgrat no sigui T, però és un habitatge de reallotjament. La pregunta és, quan aquest habitatge de reallotjament ja no hi és, la qualificació urbanística, jo crec que s'hauria de replantejar el tema de l'habitatge. Jo no sé si estic d'acord passar del 03 al 09,
s'ha de valorar l'habitatge que tenim, perquè portem molt temps amb una dinàmica que ens diu si a mi m'afecten, però passa el temps i continua igual, el tema de la gentrificació, ostres, pues, ajuntament, executa'm o desafecta'm. Jo simplement ho deixo damunt la taula. Molt ràpid, quatre flaixos. Primer, Miquel Barceló. Primer, que no és el primer, és previ. Primer, celebro que la voluntat dels poders públics de recuperar el lideratge d'un projecte que sense el lideratge públic no existiria. Però aquest lideratge es va perdre durant uns anys per diverses circumstàncies que coneixem i per tant celebro que es recuperi. I celebraria que es fes bé aquest lideratge, evidentment. Les condicions de governança són crítiques en un projecte com aquest. Segon, proposo mantenir una cosa del 22 arroba i em proposo canviar-ne dues. Què mantindria? Mantindria un element central del 22 arroba que explica l'èxit, que és la visió i la capacitat de gestió integrada de la transformació física amb l'estratègia econòmica. I en aquest sentit, i això és així a tot el món, la reflexió avui que es fa al món sobre els districtes innovadors és aquesta. De quina manera integrem aquests dos elements i li donem una visió i una capacitat de gestió sistèmica. I en aquest sentit, en el 22 arroba, com ha dit abans l'Aurora, l'ús del 7 arroba, de l'equipament arroba, és essencial. I ella ha donat un exemple que jo no el donaré. Per tant, segon, integració d'aquests dos elements, perquè correm el risc del problema departamental, és a dir, que es tracti com els urbanistes parlen d'urbanisme, els economistes parlen d'economia. No s'ha de tractar, s'ha de tenir una visió integrada. I després dues coses a canviar, perquè les circumstàncies han canviat. La primera és en el tema de la gentrificació, un aspecte de la gentrificació, que és la gentrificació de la PIME. En els últims 2-3 anys, si mirem els estudis anuals que fa Cushman, veurem que els preus de lloguer s'han disparat. I avui hi ha moltes petites i mitjanes, petites empreses sobretot, que no poden suportar els preus de lloguer i que per tant no tenen més remei que marxar. No dic que és el procés de gentrificació més important, que els que heu dit són rellevants, però tinguem en compte també aquest. I amb una economia de mercat, aquest només es regula activant l'oferta. I per tant jo penso que tot l'eix de Pere IV s'hauria d'activar el tema de planejament i el tema de gestió urbanística per aportar més sol i més sostre al mercat, perquè si no perdrem empreses start-up i empreses molt innovadores que passarien a ser grans però que no tenen l'oportunitat. I el quart i últim és un element essencial, i aquí tenim el seu generador i gestor aquí darrere meu, és el pla d'infraestructures. El pla d'infraestructures és modèlic amb telecomunicacions, amb energia, amb una sèrie estructuralment, econòmicament, des del punt de vista de model econòmic, és un pla exemplar. Però en els últims 2-3 anys el món ha passat una cosa important, que és el canvi radical amb les tecnologies de les energies renovables. I per tant jo proposo que incorporem al pla d'infraestructures un pla de transició energètica en el qual Barcelona hauria de ser líder i quan això es combina amb un territori en transformació, això és més possible que quan tu parles d'un territori urbà consolidat, perquè senzillament tenim molta superfície que es transforma. Per tant, jo proposo dissenyar i aplicar un pla de transició energètica en el 22 arroba. Les dades que jo tinc són dades d'habitatges censals. No sé si estan afectats o no, però vull dir, dins del 22 arroba, les dades que tinc jo és que hi ha 6.306 habitatges. No són dades d'aquest any, són de l'any passat, em sembla, però hi ha 6.306 habitatges. Ho dic perquè si t'ajuda el que tu preguntaves. Molt concret, el tema de l'habitatge existent i els fronts consolidats. Els fronts consolidats tenien una determinada densitat i per això van dir és front consolidat i s'estableixen uns criteris concrets de com es podien les parcel·les intersticials convertir en habitatge, com podien aquest edifici existent pujar una planta més,
La resta d'habitatges que no eren front consolidat estan reconeguts com a habitatges existents, és el que deies tu, però estem afectats o no estem afectats? És a dir, aquests habitatges, en el moment de fer un pla de l'illa, de transformació, és quan es valora si es mantenen o no es mantenen. Majoritàriament aquests habitatges estan, el que jo deia abans, al barri de La Plata i Trullàs. Majoritàriament hi ha un grup petit a l'àmbit de Cristóbal de Moura. I precisament és pensant en, en aquesta part de teixit i d'habitatges que no eren fronts consolidats, que estem treballant en la preservació precisament d'aquest territori i d'aquest àmbit, que és una mica un dels temes que he comentat abans que cal treballar. En relació amb el tema dels percentatges de transformació, jo no sé si us heu fixat en la primera imatge. El 22 arroba ha de ser l'equilibri entre mantenir, renovar i transformar. És a dir, si tenim ja mig milió de metres de sostre en uns edificis, en 80 edificis d'aquests de plantes d'activitat econòmica, jo aquests considero que estan construïts, perquè la idea és preservar-los. Tenim edificis nous, clarament, el que comentava abans, hi ha una sèrie de sectors que clarament ja estan construïts. Hi ha tota la part d'habitatge, ja sigui existent, com aquests 1.800, 1.900 nous habitatges ja construïts. És a dir, els percentatges aquests que parlaves del 25%, jo crec, hauríem de mirar-lo, perquè no recordo els números, però jo diria que estem al voltant del 60% construït, considerant aquests aspectes de tot allò que es manté i de la part construïda que s'ha fet de nou. Però un dia podríem fer números, jo ara realment no els tinc. Abans comentava el Miquel el tema del pla d'infraestructures, jo vinc aquí darrere el Ramon. Jo crec que precisament el fet de poder fer una superilla al Poblenou és perquè la concepció de l'estructura viària del Poblenou ja era totalment diferent a la resta de l'Eixample. Aquí ja treballàvem amb uns eixos principals, amb uns carrers viaris principals i uns secundaris, uns que estaven més pensats pels cotxes i uns altres més pensats pels veïns, amb la qual cosa d'alguna manera és molt fàcil reconvertir aquests elements en un element més de vial, diguem cívic. Realment el tema aquest de la transició energètica jo el posaré en coneixement de tota la gent d'energia, no? Perquè estem treballant aspectes, seria bo precisament incorporar-lo. La capacitat de gestió jo crec que ara afortunadament s'ha recuperat perquè hem passat un lapsus d'uns anys bastant difícils. Moltes gràcies. L'últim minut, ja només per agrair-vos la vostra assistència i totes les aportacions que heu fet i per demanar a l'Albert, bueno, a l'Adriana, que ens expliquin en un minut també el procés de debat i participatiu en el que encara ens queda molt per endavant. De mode de contextualització tècnica, com si diguéssim, aquesta taula rodona s'enmarca en aquesta primera fase d'aquest procés de participació, un procés de participació que s'enmarca en el recent reglament de normes de participació ciutadana aprovades per l'Ajuntament de Barcelona. Llavors, aquesta primera fase, com bé teniu en la documentació que s'ha entregat a l'entrada, s'ha d'enmarcar en la voluntat d'informar a la ciutadania tant del balanç com d'idees, prospectives de canvis, transformacions, reimpulsos, replantejaments d'aquest 22 arroba, per tal de dotar de la màxima informació, arguments, visions, idees en aquestes successives fases de diagnosi ciutadana, on es realitzarà una enquesta des de l'Ajuntament de necessitats, problemàtiques, idees, una següent fase de debat, sessions de debats, sessions segregades per col·lectius, per zones, per agents, diferents tipologies, i finalment que això es pugui anar concretant en una proposta estratègica. I llavors, totes aquestes aportacions, resolucions de demandes d'informació, de qüestionaments i de més, es van recollint en el procés per tal d'encabir-les en els següents debats, tenir-les en compte a l'hora de recollir problemàtiques i de més. I tot això podeu anar fent el seguiment del procés a la web de l'Ajuntament, impulsada per l'Ajuntament, decidim.barcelona, on allà es va fent com repositori com hi hauran les eines i instruments digitals que complementaran les sessions presencials de debat.